L'espai Gerard Vergés, al costat de la llotja medieval del Parc Municipal de Tortosa, serà este diumenge al migdia l'escenari de l'acte per commemorar el 8è aniversari de la mort del poeta Gerard Vergés. L'homenatge està organitzat per Òmnium Cultural, el Consorci per la Normalització Lingüística, el col·lectiu Dilluns d'Arts al Forn i l'Ajuntament de Tortosa. Un dels organitzadors, l'escriptor Jesús Tibau, ha explicat que enguany es recordarà l'obra literària de Vergés relacionada amb l'art de la gastronomia. Només Dilluns d'Arts al Forn i Òmnium Cultural, Consorci de Normalització Lingüística, l'Ajuntament, tots unim forces per a l'espai Vergés, allí al parc, recitar a Gerard Vergés, que sempre és una delícia, i ja fa uns anys que ho fem, intentem fer una, agafar un aspecte, no?, de la vessant que en té mils, no? O sigui, l'obra de Gerard Vergés és tan polièdrica, i enguany ho fem des del punt de vista gastronòmic, en certa manera, no? I es diu Vergés entre fogons, i en fi, esperem que la gent li agafi gana de llegir. L'homenatge a Vergés serà un dels actes programats a Tortosa durant este cap de setmana de Sant Jordi, que arribarà carregat de novetats a les lletres ebrenques. El mateix Tibau serà a les llibreries amb dues obres, El dietari, l'espectacle de la vida, i també I sentir-se encara amb forces, un recull de contes relacionats amb el món de l'esport. I és un recull de relats breus en la meva línia, i té d'especial que el fil conductor són esports, no? Cada conte està ambientat en un esport diferent, i aquí faig una crida a totes les entitats esportives perquè m'agradaria fer actes literaris a instal·lacions esportives. Vull dir que els que els agradi aquest joc, que es posin en contacte amb mi, que m'agradaria fer una lectura de contes en una pista de tennis o en una piscina. I l'esport trobo que és un fil conductor interessant, no? A veure, l'esport transmet emoció i comences descrivint una persona que juga al tennis o que fa un combat d'esgrima, i a partir d'aquí sorgeixen coses, emocions, sempre. També tindrà dues novetats la tortosina Cinta Arasa, amb la novel·la Escales avall i Aqua alta, destinada més al públic juvenil. Igualment, també té dos llibres molt celebrats per la crítica el poeta senyenc Joan Todó, el poemari La vista als dits i l'obra La verda es porta. Un llibre que està obtenint premis, reconeixements, a obra publicada, que jo me n'alegro molt perquè fa molts anys que el segueixo, el Joan Todó, fa molts anys que sé que és una gran bèstia literària, i me n'alegro molt que estigui avui obtenint premis. A més, ha obtingut un premi per la crítica també pel seu poemari. Altres novetats que apunten al rànquing de més venuts són Espills badats, l'última novel·la de la xertolina Francesca Liern, o Geosmina, de Cinta Farnós. També té l'èxit garantit el llibre de fotografies Antonio Roca Cid, Lo retratista del rastre, de Quimo Panisello, Marina Pallàs i Roc Salvador.